Soc Núria Estivill, professora del Departament de Geografia i Història, i he escollit un poema de Vicent Andrés Estellés aprofitant que aquest any commemorem el 20è aniversari de la seva mort. Concretament he escollit el poema dels amants perquè crec que és una de les millors obres de la literatura catalana. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava, a voltes, un amor educat, i en marxa el tocadiscos negligentment besante, ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs. Hola, em dic Cecília Rodríguez i soc professora de Llengua i Literatura Catalana de l'Institut Cristòfol Despuig i per al Dia Internacional de la Poesia he escollit un poema de Màrius Torres titulat Cançó a mà alta i diu així. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. Fem el mateix camí sota els mateixos cels. No podem acostar les nostres vides calmes. Ens separa una terra de xiprers i de palmes. En els meandres, grocs de lliris, verds de pau, sento com si em seguís el teu batec suau i escolto la teva aigua tremolosa i amiga, de la font a la mar, la nostra pàtria antiga. Soc Núria Panisello, del Departament de Tecnologia, i per al Dia Internacional de la Poesia he escollit el poema de Miquel Martí i Pol, El meu país. L'he escollit perquè parla de l'estima que té el seu país i del molt que es pateix quan estàs lluny de la teua terra. El meu país. Tots els anys que he hagut de viure allunyat del meu país han estat una nit fosca, un camí ple de neguit. Penso en tot allò que enrere vaig deixar quan vaig partir i amb els ulls de l'esperança torno encara al meu país. No estimo res com la dolcesa del seu blau del meu país. Ara en soc lluny, però me'n recordo dia i nit. Si un dia hi torno, el vent que em rebi esborrarà tots els neguits i oblidaré els anys que he viscut tan sol i trist. No hi ha res que no em recordi cada instant el meu país. Tot em fa pensar en els dies que hi vaig viure tan feliç. Quan camino el vent em porta, veus que el temps no ha pas marcit. Si m'adormo el que somio, és només el meu país. No estimo res com la dolcesa del cel blau del meu país. Ara en soc lluny, però me'n recordo dia i nit. Si un dia hi torno, el vent que em rebi esborrarà tots els neguits i oblidaré els anys que he viscut tan sol i trist. Abans que la mort m'arribi, vull tornar al meu país, trepitjar la terra amiga, caminar pels vells camins. Vull sentir les veus que estimo, vull plorar pels vells amics i morir quan sigui l'hora sota el cel del meu país. No estimo res com la dolcesa del cel blau del meu país. Ara en soc lluny, però me'n recordo en dia i nit. Si un dia hi torno, el vent que em rebi esborrarà tots els neguits i oblidaré els anys que he viscut tan sol y triste. Hola, soy Carmen Segura, soy del Departamento de Castellà, de aquí del Instituto Cristòfol Despuig, y para celebrar el Día Internacional de la Poesía he elegido un soneto de Lope de Vega del siglo XVII, que yo creo que os va a gustar mucho, tiene mucha musicalidad y bueno, espero que os guste. Desmayarse, atreverse, estar furioso, áspero, tierno, liberal, esquivo, alentado, mortal, difunto, vivo, leal, traidor, cobarde y animoso,
no hallar fuera del bien centro y reposo, mostrarse alegre, triste, humilde, altivo, enojado, valiente, fugitivo, satisfecho, ofendido, receloso, huir el rostro al claro desengaño, beber veneno por licor suave, olvidar el provecho, amar el daño, creer que un cielo en un infierno cabe, dar la vida y el alma a un desengaño. Esto es amor. Quien lo probó, lo sabe. Bé, soc Mariló del Departament de Música i aquest any he triat l'escena del sofà de Zorrilla, del Don Juan Tenorio, però he triat una escena còmica del Llambrocs perquè després de totes les retallades i de la crisi i tot això val la pena ficar una mica d'alegria a la vida. L'escena comença així. El Don Juan Tenorio li diu a Doña Inés d'Ullera: «Cálmate, doncs, vida mía, asseute aquí y un momento, no pienses en tu convento, ni en tu padre, ni en tu tía. No es verdad, meca sonronda, que estándote a mi costado sents uns olors d'estofado com si entressis a la fonda. Aquella olor suave y fina que sale de las cocinas cuando guisan las vecinas los pequeños de gallina. Aquell bífet de fuixina que paga el consumidor com si fuera del major y es tot una porquería. No es verdad, fardasa mía, que estás respirando amor. Y estas coplas callejeras que a las 6 de la mañana ya nos quitan la guelvana sonando por las aceras. La voz clara y las maneras de la Moños. El primor cuando ella baila el foxtrot, su dulce salamería. No es verdad, morros de higa, que estás respirando amor. Y estas palabras que están entrando profundamente en tu corazón, pendiente de las calzas de Don Juan, y cuyas aldeas van encendiendo en tu exterior un fuego que te da escalfor, no sentido todavía. ¿No es verdad, Nasdas Virginia, que estás respirando amor? Y esta furto de suor que se siente a ti costado, que si no estés constipado me faria arrojarlo tot, y ti boquita de bot, que no diu res todavía, per más que es cansi la mía de ser tanto el tabalot. ¿No es verdad, ojos de sipia, que estás respirando amor? Oh, sí, hermosa doña Inés, mirall y luz de mis ojos, escuchadme sin anocos como tú fas, amores. Mira llegudo a tis pies todo el altivo rigor de este tros d'estaquirot que rendirse no creía, edorando, chata mía, la esclavitud de tu amor. Doña Inés li contesta: «Que llat, por Dios, oh don Juan, que hasta me haríais risar si no m'hiciera aguantar lo públic que tinc davant. Oh, que llat por compasión, que al escuchar vuestra voz me parece que hay un gos que em rosega el corazón. Potser posaeix don Juan un misterioso muleto que vos m'arrastra en secreto cual irresistible imán. Tal vez Setán ponía en vos su vista fascinadora, su palabra seductora y el amor que nego a Dios. ¿Qué haig de hacer, ay de mí, más que caer en tis brazos si el corazón a cabazos me está robando de aquí? No, don Juan, yo desespero. Resistirme no puc ya. Yo voy a ti com va la sogra tras lo caldero. Ti presencia me enajena, tis palabras me alucinan y ti aliento me enverena. Don Juan, yo le imploro, a ti d'alga compasión, o arráncame els ulls de poll, o ámame, porque te adoro.